Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts a aquest espai de Connectats, on avui se n'anem de nou fins a Cocentaina, perquè bé, ens agrada aprendre, escoltar, parlar, enferrar al bord de bueno, totes les plantes, les receptes, les tradicions dels nostres pobles, que sempre gaudim tant, que n'aprenem moltíssim i que ens encanta parlar i donar difusió a tot això. Ferran, primer de tot, moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Bé, Ferran, avui, jo t'he de ser sincer, ja hem comentat de què anem a parlar. Anem a parlar d'una planta que es diu el cantueso, però jo reconec, jo no sé si li passarà a molta gent, jo la conec directament ja per a beure. Vull dir, una beguda, a més que la relaciona molt directament amb les festes i bueno, un licoret, d'acord? Però vull que aprendre un poc més d'esta planta i de les seues virtuts com a planta. Explica'ns. Bueno, com tu dius, anem a veure, per fer aquest licoret necessitem una planta. En aquest cas, hi ha que macerar-la. I per aquesta planta és el cantaueso. En aquesta zona diem el cantaueso, n'hi ha altra zona que diu el cantueso. El nom científic, tu saps que a mi aquest nom per a voltes no el tinc molt clar, però és el Thymus morederi. Thymus morederi. És el cantaueso, que normalment es cria en zones molt àrides. Si baixes cap avall, cap a Alacant, per la part de Xixona, aquestes zones que pareixen deserts de l'oest. Sí, sí, correcte. Pues bueno, aquesta terra és meravellosa per criar el cantaueso. No? I en efecte, així per la Serra de Mariola normalment no en trobes, o quasi cap, i tens que baixar, nosaltres normalment baixem cap a Xixona, doncs, també la part d'Elda, la part del Vinalopó, Elx, ahir sí que n'hi ha algunes serres també d'aquest tipus de aquesta característica de terra que té la zona aquesta d'Argilenca, i on es cria un poc aquesta herba. No? Dir que normalment aquesta herba floreix sobre final, primer de la primavera, perquè al mes de maig estem ja a punt de fer-li alguna visiteta a aquesta zona per veure com va la floreta. I normalment es recolecta entre maig i juny. Això és de mitjan maig fins a mitjan juny és quan ve a recolectar-se aquesta planta del cantaueso. Dir que, bueno, a part de que es gasta pel licoret, perquè, bueno, jo me recordo que mon tio Juanito, del Dèneu, que diem, l'apodo era del Dèneu, igual que ma mare, quan tocava primer de maig, ja en dia Fernández, han d'anar ahí baix, pa que Xixona i pa que Busot, a veure com està el cantaueso, que hem de fer alguna botelleta de licor. Pues, jo i mon tio baixàvem tots els anys, pegàvem la visita i a voltes, pues, com diuen aquells, que a voltes feien pala, però bueno, pues, agradava veure com anava així en aquesta herbeta i deia, pues, bueno, pues, d'ací 2 setmanes baixarem i en efecte, pues, bueno, fem aquestes 2 o 3 botelletes de licoret de cantaueso per tot l'any i aquest licoret el fem en aquesta herba de cantaueso i li posem mitja botella d'anís sec i mitja botella d'anís dolç. Estem parlant, perdó, estem parlant d'una graduació al voltant de 25 graus, que no és una cosa que se'n va molt pac amunt, però bueno, tot, així no i tot hi ha que beure en cura, perquè estem parlant d'alcohol, i això hi ha que fer-ho tot en cura. Entonces, aquestes botelletes les posem a Xina i les deixem durant uns 30 dies, aproximadament, a macerant, en un lloc oscuret i que no tingui molta humitat, i a partir d'ahir ja podem anar colant. Però normalment els abuelos d'antes sempre en diuen poden ser 30 dies, però si en tens 3 mesets, pues estarà de categoria, en efecte. Jo sí que guardo una botelleta durant tot l'any i està perfecte, no? A l'altre no te'n pots passar perquè agarra massa i se gusta el cantaueso, però bueno, la mesura jo crec que anar, com dèiem antes, en la farina gambeta, però bueno, ahí anem tastant, no? Anem tastant i ara està al punt. No, normalment de 30 dies a 60 dies és aquesta mesura per fer el cantaueso.
Después, dir que bueno, es una herba que medicinalment també és molt bona per a guardar en la farmaciola. Fem alguna bolseta de tela de cantauesso per a guardar pa tot l'any, perquè és molt bona també. És una herba que és antisèptica, perquè no deixa actuar les bactèries. Vol dir que podem llevar en aquesta infusió de cantauesso, podem llevar-se les ferides i les llagues per a que no s'infecten. També és digestiva, perquè és molt bona per afavorir aquesta digestió. La setmana d'abans estàvem parlant d'eixe putxeret tan bo, però, bueno, una tasseta d'eixes per després de menjar, pues va molt bé. I també diem que és vermífuga. Vermífuga volem dir que jo me recordo que de xicoteu les mares diuen tres cucs en la panxa. Però, bueno, és una herbeta que ajuda a traure aquests cucs de intestinos per a afavorir aquesta digestió, no? Jo me recordo també que una persona, que és la primera persona que vaig conèixer quan tenia 10 anys, que era Rafael Voltor, el tio Siso, i aquesta persona em deia que una tasseta de cantauesso, camamirla, Maria Lluïsa i poliol era molt bona per afavorir aquesta digestió després d'aquestes menjades copioses, no? I també, doncs, bueno, pel tema de flatos i gasos que podem traure d'aquesta panxa quan tenim... La panxa tan plena quan abusem, com jo, que el so fartonet, doncs... Ahir podem agarrar cantauesso, anís verd i fenoll i fer una tasseta molt bona per anar expulsant aquests gasos de les panxes, no? Bueno, són remeis de tota la vida. Aquest primer remei que t'ha dit, bueno, m'ho va dir el tio Siso, però això farà 59 anys, imagina't. Però bueno, ho tenim ahí tot escrit en lletra perquè no es perga, i ho tenim perquè la gent pugui gaudir-ho i poder transmetre totes aquestes coses. La veritat és que sempre, sempre aprenem i sempre parlem, m'agrada molt perquè sempre parlem a més també de persones, no? Parlem de l'experiència de les propietats de la planta, no? Però m'agrada perquè sempre estem parlant de les persones relacionades amb bueno, esa recol·lecció o amb aquest ensenyament, no? Amb el fet d'aquesta pràctica i d'aquesta experiència. I m'agrada molt, no? També reconèixer tot aquest treball d'aquestes persones, com tu mateix també, que ens ho expliques i que ho transmetem i que finalment no es perga, doncs, esta saviesa popular. Això és lo important, Jo ja vaig dir en aquell moment, quan vam prendre el llibre, que quan les persones majors ja no podien muntar a la serra, ja em van dir bueno, que la frase era clara: d'avui en avant tindràs que anar soles. I lo que sí que el demanem és que intentes transmetre tot això que t'hem ensenyat, no? I, bueno, i així estem complint, o sigui, la La promesa, no? missió que et van donar, la veritat. Ja que I és sí. important, la transmissió, que no es perga, que no es perguen estos valors, aquestes ensenyances i bueno, i esta és la missió també d'esta connexió i aquestes entrevistes per a que tot el món doncs, en siga conscient. Avui hem parlat de, sovint parlem de les serres, de la Serra Mariola principalment, però bé, avui hem parlat d'altres serres també i d'altres llocs, que també és important donar la importància de que encara que veiem aquestes terres, com bé dius tu, com un desert, no? Acostumats a altres tipus de vegetació, doncs tenen molta importància aquest ecosistema, l'hem de respectar, l'hem de cuidar igualment, perquè és un ecosistema igual de bonic que el nostre i hi ha plantes tan espectaculars com per exemple està el cantueso que bueno, que s'aprofita i té un benefici també. I, bueno, aquestes plantes, ja que aprofitar-se de l'ecosistema, en el sentit de dir, bueno, nosaltres quan anem a la serra o anem a llocs d'estos, hi ha que saber guanyar, però al mateix temps donar, perquè tampoc aquestes coses es perguen. Si anem a fer tres botelletes de cantauesso, pues, bueno, no anem a fer un sac d'herba, anem a fer un manollet
que tu saps que l'any que ve, quan tornes, puguis trobar eixe manollet i puguis fer i seguir fent eixe licoret i poder tindre eixa herbeta pa a la panxa, no? I en aquest sentit és el que sempre hem predicat als abuelos, de que hi ha que anar a la serra a guanyar, però també a donar, molt, perquè no es perdin totes aquestes coses. Important, ese missatge. Doncs amb ese missatge, com diem, acabem esta connexió d'avui. Hem après del cantahueso, del cantueso, segons el lloc d'on estiguem, d'esta herba que, bueno, té propietats, com hem vist totes aquestes propietats, i a banda també, doncs, aquest licoret també, que sempre recomanem, doncs, amb molta precaució i en ocasions especials. Així que gràcies, Ferran, de veres. Ens tornem a veure prompte. Bueno, gracias a vosotros.